castany. Castany és un any especial, però això no vol dir que no puguem gaudir d'una bona xauxa, xisbauxa. Així doncs, si em permeteu, us llegiré. En una setmana tan especial com és la de Carnaval, com a reina Carnestoltes que sóc, us mano, us ordeno que tot allò immoral es converteixi en moral, que tot allò que no està bé aquesta setmana estigui genial. Disfresseu-vos, balleu, canteu, sigueu qui vulgueu ser, però sobretot, passeu-vos-ho molt bé. I ara, si em permeteu, us he de donar unes quantes indicacions. I que ningú, repeteixo, ningú s'atreveixi a contradir-me. Això ho vull jo, això ho vol la reina Carnestoltes. Per començar, el dilluns us demanaré que al ser un dilluns sonat porteu una cosa al cap. El dimarts, com que m'encanta dormir, en pijama heu de venir. El dimecres tot es capgira. I per si de cas fa calor, veniu amb banyador. El dijous llarder, de gala us vestiré. I el divendres, ja per acabar, ens disfressarem i un bon ball tots gaudirem. Així doncs, que comenci la millor setmana de l'any!